Hola, sóc el Ricard Fernández Valentí, sóc el cap de documentació de l'Arxiu Històric de Roquetes Nou Barris. La Casa de l'Aigua del barri de la Trinitat Nova té la seva història al voltant de 1915 en un projecte d'una gran infraestructura de canalització de les aigües a Barcelona per millorar la capacitat del cabal. El 31 de març de l'any 1989, aquests dipòsits de la Companyia d'Aigües de la Trinitat van tancar definitivament les seves portes i de seguida va patir un fort procés de degradació i d'atacs vandàlics. Després de diversos anys de lluita veïnal i de negociacions amb l'Ajuntament, de moment el que s'ha aconseguit ha sigut restaurar les edificacions i els seus voltants, i el que l'Associació de Veïns vol és que en un futur acabi fent-se realitat una escola i centre d'interpretació de l'aigua.